Hola, aquesta és la segona i última part dels vídeos del Renaixement. Concretament parlarem de Rafael i del Greco. Bé, som-hi doncs. El primer és Rafael, pintor del Cinquecento. Les primeres obres, fixeu-vos que tenen molta proporció, molta harmonia, molta mesura. Tot és molt calculat, molt pausat. Fixeu-vos, per exemple, les figures que hi ha a primer terme. És les esposalles de la Verge. Què vol dir les esposalles? Doncs quan es casa amb Sant Josep, d'acord? Fixeu-vos que en la postura dels peus, el moviment de les mans, tot és molt pausat, molt mesurat, com en càmera lenta, d'acord? I, per altra banda, tot és molt geomètric, és a dir, utilitza la perspectiva lineal per poder fer profunditat i amplitud. Fixeu-vos que a part de les persones que surten davant, el quadre té molta profunditat, té molt de fons, no? I això com ho aconsegueix? Doncs amb la perspectiva. Aquí he fet unes línies seguint el terra, si us fixeu, d'acord? I com totes van a parar a aquesta porta oberta d'aquest temple, que per cert ens recorda moltíssim el templet de Sant Pere, que havíem vist al 480. Doncs bé, amb aquestes línies, amb aquest punt de fuga, Rafael el que fa és dotar aquest quadre de fons, no? A part dels, si trec les línies, d'aquests colors típics de Rafael. Sempre que veieu un quadre de Rafael ho sabreu de seguida, perquè sempre utilitza aquests vermells, aquests blaus, són uns colors molt pastel que donen aquesta suavitat i també amb els contorns de les figures. Bé, passem a la següent. Us en poso dues. Són la de l'esquerra, aquesta d'aquí és la Verge del Prat, i aquesta és la Verge de la Cadernera, que és aquest mixonet que hi ha aquí. D'acord? Fixeu-vos que, malgrat la cara la Mare de Déu sigui diferent, i dels nens també, la composició és molt semblant, els colors ja hem vist abans, aquells vermells i aquells blaus, d'acord? I aquí, en comptes de perspectiva, el que trobarem és una forma triangular. Ell s'inspira en les obres de Leonardo, no? I busca aquest triangle, no? Fixeu-vos que els he dibuixat aquí com les dues composicions són idèntiques, hi ha al fons un paisatge, d'acord? Però passa gairebé desapercebut perquè la zona central, l'important són els nens, que és Jesús i Sant Joan, que eren cosins germans, i la Mare de Déu que els vigila mentre ells juguen. D'acord? Repeteixo el que he dit abans d'aquests colors, d'aquests contorns, d'aquesta suavitat, aquestes mans que ja segurament us recorden també a la Gioconda, de fet, o a la Mona Lisa. Fixeu-vos que té trets molt similars. D'acord? Bé, i ja quan Rafael està ja, diguéssim, a l'última etapa, ell va a Roma i coneix la Capella Sixtina, i llavors ell es contagia, s'encomana d'aquesta manera de fer de Miquel Àngel, no? Fixeu-vos que els quadres ja han canviat totalment. Aquest quadre és l'Escola d'Atenes, i com guanyen força, monumentalitat. Fixeu-vos que ja no és aquells quadres de la Mare de Déus, que és molt suau, aquí ja hi ha cossos, molts cossos, ja no hi ha suavitat tant amb els moviments, i a més s'assembla molt a les escultures, cosa que, si se'n recordeu, feia Miquel Àngel. Aquí també utilitza la perspectiva, el fons, ara ho veurem, i tot centrat en aquest parell de figures d'aquí, que són Plató i Aristòtil, els dos filòsofs més importants de Grècia i, per tant, de la cultura nostra, de la cultura occidental. I podeu veure com, a partir, si ho torno a treure perquè ho veieu, si veieu aquí aquestes línies que conflueixen en aquests dos cossos, d'acord? Aquí teniu les dues línies i si les fem per baix, exactament igual. He traçat unes línies perquè veieu com el terra, com les figures, a vegades fins i tot els mateixos llibres estan en la mateixa perspectiva, d'acord? Bé, també copia de Miquel Àngel
les serpentinates. Si fixeu en aquesta figura que hi ha aquí ajaguda a l'escala, que sembla que hagi caigut, doncs fixeu-vos, no? Una cama a l'esquerra, una altra a la dreta, de fet, si ho muntem una miqueta, encara que quedi pixelat, ho veieu, no? Aquella serpentinata, aquella manera d'aquell tirabuixó que dèiem en aquesta figura d'aquí les escales, d'acord? Tornem a posar això a la seva mida. Bé, i deixant ja de banda Itàlia, ens anem ara al Greco. El Greco, com el seu nom indica, era un pintor d'origen grec que va passar per Itàlia i després es va quedar a Castella, i el seu nom autèntic és el que teniu aquí, Domenikos Theotokopoulos. No cal que us l'aprengueu, evidentment, simplement per curiositat, per saber per què li diuen el Greco, doncs és perquè era grec. Correcte? Bé, he fet una selecció de les obres potser més conegudes, i aquí tenim El entierro del conde d'Urgaz. És una obra molt coneguda d'ell i que, com podeu veure ja a simple vista, té dues parts. La part corresponent al cel i la part corresponent a la terra. D'acord? És a dir, aquí preparen l'arribada de l'ànima d'aquest senyor, que era el Gonzalo Ruiz, que era, diguéssim, en honor de qui es feia aquest quadre, d'acord? És teòricament una persona virtuosa i com a tal, doncs, els mateixos Sant Esteve i Sant Agustí, que són aquests dos d'aquí, aquests que teniu aquí baix, són els que personalment han baixat del cel i enterren aquest personatge tan important i tan humil que havia sigut en vida. Fixeu-vos, doncs, una cosa, passa una mica com les Mares de Déu de Rafael. A la que veieu un quadre del Greco ho reconeixereu de seguida. Per què? Perquè té unes formes, una manera de fer, un manierisme molt acusat. On? En les cares, en les mans. Fa les pintures com molt allargades. A mi sempre em recorden les cares, per exemple, les flames, no? Una flama, una cara allargada. D'acord? Després en veurem detalls, no? A més, també provoca també escorços, és a dir, serpentinates, fixeu-vos en el mort, el mateix que havíem vist doncs, amb Miquel Àngel, no? Aquesta idea de postures una mica inversemblants, correcte? També podeu veure, no cal dir-ho, la riquesa, ara ho veurem amb més detall, la riquesa de la roba, com se dedica a pintar aquests detalls tan importants. Fixeu-vos doncs, en un detall del cel, teniu aquí dalt a Crist Majestat, doncs, ordenant, fixeu-vos la línia del braç, a Sant Pere. I com sabem que és Sant Pere? Perquè té les claus del cel. Sant Pere va ser el primer papa i com a tal és el creador de l'església terrenal, no? Llavors Crist ordena, li diu a Sant Pere que obri les portes del cel per l'ànima del conde d'Urgaz. D'acord? El cel, doncs evidentment ja us podeu imaginar, digue-li cel, digue-li Valhalla, digue-li paradís, és doncs, el premi pels justos, per les persones per les ànimes que han tingut una vida exemplar, no? Una vida, i per tant se'ls premia amb la vida eterna. Fixeu-vos que, ho veureu després, aquí estan més detallats, les robes, les postures són forçades, la rebada dels braços, les cames, aquest àngel d'aquí baix, per exemple, a la dreta, doncs igual, no? Estan forçats, però cadascú té la seva roba, diferent color, la seva postura, d'acord? Estan molt més detallats. En canvi, si anem a veure el detall de la terra, fixeu-vos com tots vesteixen igual, vesteixen de dol, de negre, evidentment, l'únic que es veuen els detalls de les mans, d'acord? I dels caps, res més, correcte? Fixeu-vos aquestes flames de les torxes com s'assemblen, el que us deia, no? Una mica la forma de les cares, aquestes cares així com a punxegudes, que a més encara s'accentuen més amb la forma d'aquesta moda de la perilla, no? De la barbeta, correcte? Fixeu-vos doncs com aquí tots els llavis estan tancats, les postures són més o menys, tot i que hi ha les cares, una mica anònimes, tots amuntegats, no hi ha postures forçades, simplement com a molt doncs, mirant al cel. Doncs és una altra manera de fer. La riquesa que us deia doncs, de les vestidures, com el Greco es dedica a detallar aquesta roba, no?
que contrasta molt amb la roba negra de dol dels que assisteixen a l'enterrament. Bé, passem a una altra obra. Aquesta és Jesucristo abrazado de la cruz, d'acord? Ne va fer 8 d'aquestos diferents. Aquest concretament està a Nova York i l'he posat perquè és el que personalment m'agrada més. Fixeu-vos els detalls que hem vist fins ara, no? Els colors també semblants, més foscos per això que a Rafael, les cares allargades en forma de flama, les mans molt sudetes, així gruixudetes, però amb aquest característic posat tancant els dits del mig del Greco, d'acord? I fixeu-vos que en realitat sembla que la creu floti, no? El Crist porta la creu, això continuaria enrere, i com les mans realment no agafen la creu, és com si la creu el portés amb ell, d'acord? Està en posició de resar, de demanar a Déu, i és una de les coses per a les que més m'agrada. Si us fixeu, els ulls són vidriosos, està plorant, no sé, per mi tenen molta intensitat. Fixeu-vos els detalls que us deia, no? De dir, el nas, no? Molt prim, molt tirat, o sigui, molt estret. Això dona aquesta idea de cares allargades típiques del Greco. Us asseguro que a partir d'ara, si veieu una obra del Greco, encara que no sigui les que hem vist aquí, sabreu que és d'ell. I l'altra firma del Greco és aquesta, la postura aquesta dels dits, que ja veurem, que semblen més mans de dona que no pas d'un home, d'acord? I menys un home, crucificat en creu, no? Bé, passem a una altra obra. Aquesta obra es diu l'Expolio. Expolio vol dir quan ex és fora en llatí, quan t'aprenen les coses, no? És el moment quan una multitud apilotonada i sense cap característica pròpia, si simplement estan aquí, li volen treure, la roba, no? Abans que ho penseu, aquest senyor d'aquí devia ser, m'imagino, el que ho va pagar, perquè realment és una armadura castellana que no correspon a l'època de Crist ni de bon tros, d'acord? Deixant davant d'això, què tenim aquí? Doncs tenim un Crist abans de ser crucificat, aquesta banda central, d'acord? Vestit un vermell que crida molt l'atenció, que ressalta sobre la resta, i a més està al mig, d'acord? No cal oblidar, us ho torno a dir, aquesta cara mirant al cel de pregar i la forma particular de posar les mans, d'acord? Què tenim aquí a part d'aquesta figura central? Doncs tenim la Mare de Jesús i Maria Magdalena, en aquesta part d'aquí que passen olímpicament, no és que sigui així, no? Però del que passa fora, sinó que estan mirant la creu, ara ho veurem més detall, i com aquest senyor està barrinant, està fent el forat per posar els claus després i crucificar-lo. Si us fixeu, mireu el detall, com aquesta línia parteix del clau de la barrina, de la punta de la barrina, i com les tres dones estan mirant aquest. Però no n'hi ha més aquesta, sinó que si agafem el clau també, coincideix el clau, fixeu-vos, amb la línia que fa la cara de Crist, i a més, l'última és que el peu, que serà el protagonista d'aquest clau, perquè aquí anirà el peu, fixeu-vos que està en línia amb la barrina, amb el forat que està fent aquest home, d'acord? Bé, aquí tenim el detall, d'acord? El clau, us he fet també les línies igualment, perquè les veieu, són les mateixes, però ampliat. Ho trec perquè podeu observar com el peu és com si es comuniqués visualment ja amb el seu assassí, per dir-ho així, que no és un assassí, però evidentment és el que li farà mal, d'acord? I com les dones miren com aquest home està fent el forat. Bé, fixeu-vos com aquestes obres sembla que estiguin fetes així d'aquesta manera i tal, però tenen una estructura i està pensada abans de continuar. Bé, una altra de les obres famoses del Greco és El hombre de la mano en el pecho. És una obra que està restaurada, abans era molt més fosca i en prou feines es veia només la cara i la mà i les pas en prou feines també,
Però fixeu-vos que és el mateix de sempre, no? Tenim la cara acabada en punxa, estirada, nassos molt llargs, orelles molt llargues, la posició de la mà sempre, d'acord? Bàsicament intenta transmetre que aquest senyor doncs, està parlant, interpel·lant, parlant amb l'espectador i li està dient que, com dient, jo estic per damunt de les riqueses, jo vaig més enllà, jo sóc més, diguéssim, més místic, no terrenal, no m'importen les riqueses. Més o menys seria la idea que se suposa que té aquest quadre. Seguim. L'última obra que veurem és Pentecostés. La tradició cristiana diu que després de la mort de Crist, al cap d'uns dies, la Pentecosta, o segona Pasqua, l'Esperit Sant, que en aquest cas és simbolitzat amb un colom sempre, tradicionalment és així, il·lumina els apòstols, així com la Mare de Déu, perquè transmetin la paraula de Déu a partir d'allà. És a dir, estaven amagats, fixeu-vos, l'habitació és fosca, i els infon valor, i amb aquest valor ells començaran a predicar la paraula de Déu arreu del món i expandir el cristianisme. D'acord? De fet, la composició, quina composició tindria? Que aparentment sembla que no n'hi hagi cap, fixeu-vos que sí que hi és. D'acord? Com aquest triangle invertit, d'acord? A partir de la mà d'aquest personatge del mig, fa aquest triangle, i aquelles flames que us deia que es recorden molt a les cares que fa i a les postures de la mà. Aquí podem trobar també, igual que hem vist abans amb el senyor que clavava la creu, una mena de postura impossible. Fixeu-vos com està mirant a dalt igual que els altres, però la postura és extremadament forçada. Això ho veurem quan veiem el barroc, veureu que encara són més forçades. És a dir, això ja anticipa una miqueta el que vindrà, el barroc. I si mirem una mica el detall, doncs veureu com, això que us deia, aquestes cares, aquests ulls sempre pregant, cares allargades, aquestes flames típiques d'ell, les mans, la posició aquesta dels dits, d'acord? Per tant, us asseguro, ho repeteixo, sé que em faig pesat, però que quan trobeu una obra del Greco sabreu que és d'ell sense dubtar-ho, perquè ningú pinta com ell, d'aquesta maniera, recordeu el manierisme. D'acord? Doncs bé, fins aquí hem acabat ja el Renaixement i el Greco. Fins una altra.